Artura, on ets? Per on vas? Doncs on estic? A la fruiteria, aquí, amb la caixa forta. Ves a dins, s'ha fotut el pla. Com que s'ha cancel·lat el pla? De què parles? Que m'havia dit un tio amb un cotxe i em va trucar fa 5 minuts l'imbècil i m'ha dit no, és que hi ha un robatori que em fa guanyar més diners i no sé què, un banc i... que s'ha fotut el pla. Ves altres paios? Però d'on has tret aquest xòfer? Jo d'això què faig? Ai, mira, ves a dins, sisplau, fes-me cas. Ara arribo jo, a les 6, més o menys. Dius no hi vaig, hi ha molta gent. Sí, vinga, deixa't d'estupideses, sisplau. Que a dins hi ha molta gent i em dóna vergonya. I a més estic molt preocupada. Ho sento, però no pot passar. ¿Preocupada de qué? Hola. Ok, Matea, has portat tot? Sí, ara em diu tot, però tot. A veure, què tens? Farina? I... Farina. I... Farina? Tu? M'he deixat el material a la casa. Però m'he comprat una vista d'aigua al xino. I t'he portat... això. Oh! Bro, que OP! Uau, tia, que quasi ens pilla. Ostres, m'he deixat l'entrepà. Però quina adrenalina! Ai, sí, ja veus. És que jo ara mateix podria fer qualsevol cosa. I on anàvem a robar? A la fruiteria, no? Sí. Però a quina hora era? Quina hora és? Un moment, que ho miro. Són... No, bro, era a les 6 i són... Posa 6. No arribem. Bueno, a veure, No si arribem. correm i potser arribem a temps. Vale, així que tenim només 2 hores per fer el que nosaltres vulguem. Així que hem de pensar en què fer. Anem a l'Esplau. Millor anem a casa teva i juguem a la consola. Però ets boja, que està la meva mare, ja ens pillarà. Ai, bueno, és veritat, doncs quina idea tens? Si fem alguna cosa més així... Ja saps. No sé. Veus la fruiteria que hi ha allà, més cap endavant? Sí, però on era? Posa el Google Maps. Què posa aquí al cartell? Albercocs... Albercocs? 2 per 1? 2... Eren 3, no? A veure, no, perquè són albercocs. 2 per 1... Ostres, no estaràs pensant en... Anem, agafem alguna cosa així... Buah, vale. Sí? Vinga, anem. Sí, anem. 24. Hòstia, és veritat. Està molt bé, anem, Hosti, no? anem. Ho sento, però no pot passar. Però tu qui ets? Per què no puc passar? Soc la seva neta. La neta de la Paca. Però si té 40 anys, què neta, què dius? I per què no està? Què ha passat? Està malalta del cor, li ha donat un infart. A la Paca? I on està? Com està? Sí. No, res, no es preocupi. Està bé. Ara mateix està a la rebotiga amb els paramèdics. No es preocupi per res. Està en bones mans. Com que no em preocupi si m'estàs dient que la Paca li ha donat un infart? En seguida estarà bé. Vostè vagi-se'n a una altra fruiteria i la Paca està en bones mans. No es preocupi, de veritat. I això? Això no és res. Això no és res. Nosaltres som a... Emma! Els millors al Fortnite! Ai, l'hem dit massa fort. Us hem espantat? Perdó. Sí. Nosaltres som a... Emma! Els millors del Fortnite! Ai, que l'estem atracant. Sí. Bomba de fum. Marcela, ens anem. Que no, Anastàcia, que és millor, que no s'adonaran. Però i si porten demà? O sigui, que no, que ens anem? Però tu els has vist? Si són 2 pringats. Bueno, vale, però si passa qualsevol cosa, és culpa teva. Vale.
Anastàcia? Però... Mare meva, Quant de quant de temps? temps. Però tu no hauries d'estar a l'institut? Qui són aquests pringats? No, ningú. Són inofensius. Com que inofensius? Si som els A! Emma! Però què dius? A Emma som nosaltres dues. Clar. Bueno, no, també som a Emma. Però nosaltres som els reals A, Emma. Em vas puc carregar, sisplau. Bueno... Mira, Vení. Be real. Surto darrere. Digueu robatori. Robatori! A veure. Ah, ha quedat bonica. Està xula. Què tal la mà? És un home? No, que s'han anat. S'han anat amb la capsa. Com que s'ha anat? Anem, no? Correm, vinga.